Ja estem a l'aeroport. No ha començat el viatge i estem fent una puta reclamació. I tal. És una puta de mierda. Què? Quasi perdo l'antifàs. Per què? Comencem bé, no sabem comprar els bitllets ni si estem comprant els correctes i estem fotent una cua. La Mar sempre té. Estem havent de córrer perquè no arribem al següent tren. Cala tu guapa, sempre. Bueno, es veu que no hem pagat pel tren. Dimmi quando l'anno, il giorno e l'ora in cui forse tu mi bacerai, ogni istante attenderai, fino a quando d'improvviso ti vedrò sorridente accanto a me. La Brina és una sirena de maco. Porta 45 minuts nedant. I hem trobat aquest lloc tan xulo. Per me la mia vita senza te. Dimmi quando. No hem ni dinat perquè no tenim diners. Dimmi quando e baciando mi dirai. A veure, nenes, report del primer dia. Ens han posat una multa. Tinc un forat al nas Una tapat. xela italiana ens ha apuntat amb una pistola al mig d'un tren. Val als peus amb les pedres. A veure. Peu més maco. Oi, nena, mira això, està ferida. Ara ja anem cap a caseta, amb la Tatiana. Ja hem arribat a l'apartament i ja tenim l'habitació. Lavabo. Vam triar aquest apartament literalment només per aquestes cadires modernes. I tenim una terrasseta. Anem a la terrasseta. Jo el que he contat... Barato per lo bé que ens ho passarem. Olé, no? Ah, mira, sí que es pot fumar. I les cadires què? Sí, està... Bon dia. Fresques com una lechuga. Vale, la següent ja... Hi ha ganet de serra o no? Som la 1 i ja sortim de l'apartament. D'hora, super d'hora. I ara ens hem d'esperar fins les 2, no? Són la 1. Dones tot pels teus. Ho dono tot. Ho dones tot, fins i tot perdre el ferri. Tothom corrent i tu darrere gravant parada. Però no vaig perdre'l. Deu minuts per bajar-lo tot. Per estar una hora sota el sol en un barco. Qui vomita. És una hora de barco. Sí, fins a Puerto Cristo aquests. Porto Cristo. Ai, Puerto... Sant Fructuoso. Superior 3. És que estem anant tant de rates, però és que no pot ser que una cervesa costi tants diners. Tijuana. Salut!
Sempre trobem els millors llocs per estar. No hi ha ningú, estem davant dels barcos i mitals d'aquests. Davant de l'abadia de Sant Frutuoso. Hi ha una medusa. Que m'ha picat una meduseta. Aquí es veu. Hòstia! Sí, que m'ha picat a tot arreu. Joder, si t'ha picat aquí. I el bracet? Dios. Maliziosa ma saprà tenere a bada un super bullo un po' come te. E poi cadresti di speciale che in un altro no non c'è. Che idea. Quale idea? Non vedi che lei non ci sta. Che idea. Quale idea? Attento lei lunga la sa, lei ti farà girare in tondo senza avere mai le cose che pretendi. E scusa, in fondo scusa, tu che dai? Tot pintat, què és això? Tot és igual. Allò també. Gelat de pistatxo, vainilla i galeta i granitzat de préssec. Aquesta geladeria boníssima. Però Tu boníssima. lo d'ahir era un frappé o era un ice latte? Really recommend. Us prometo que no paren de cridar, o sigui, podem ser més cridaners nosaltres. Em sent tota l'andana. Una cosa, però no tinc gana aquests dies. De la calor. De la calor. Perquè avui m'ha costat agafar gana, però ahir no vaig tenir gana. O sigui, no tenia gana de dinar, ni de berenar. Sí. It's a party in the USA. Aquesta sí. Different lingua, different lingua. Un moment, vídeo. Ja. 4,6. I el 100%. I el focacciaio. Està tot a petar. Tenia molt bona pinta, com. I si havia Hem estat a punt de pelea física per trobar aquest restaurant. I ens hem discutit. Vibes, el plan, la conversació. Parla, cotilleja. El lloc de conversa. Cotilleja. Molt bé, hem acabat de sopar i ens han invitat a una festa al costat de l'apartament, al minigolf. Baby, yes. I hem begut 2 litres de vi, que ha estat molt bé, està molt bé. Nenes! Ai, Una altra. Veus que bé. De mímica? Què? Xuti para Matadorito. digue'm que sóc una foca arcaica de metabolisme lento. Italy! Diet! Fotent-li la bronca per un xou. Mare meva, Jo crec que eren marit i muller. Jo ni de conya començo. ai, ara 3? Jo ni de conya començo. Jo encara no he vist les més cartes. Ah, que hem guanyat la partida. Bueno, hem fet trampes, Ole, ho hem fet superbé, quasi. Aquest, I n'hem parlat gens. N'hem parlat. Però hem fet...
Una altra. Estem a un punt amb molta gana i de mal humor i delirant. Hi ha baralles. Documentant baralles. No em fa cap mena. No. O català, molt Que la Mar s'ha fet molt mal al peu. Aquí posa el crit d'atenció. S'ha fet molt mal al peu i el xuti Perdó. li trepitja. Perdó, estàvem rient-nos d'algú. Tot el viatge rient, són d'algú. Ens ho tornarà tot al carn. Però, catenazzo, che donna sei. Io delle donne non mi fido, il corteggiamento è un rito, troppo spesso si finisce che una donna ti tradisce. E non mi importa se son bionde, non mi importa se son more, a me basta che siano tonde e disposti a far l'amore. Io da bambino veramente fui cacciato dalla scuola perché la professoressa mi faceva molto gola quando facevo il militare, poi la moglie mi... Gelato di pistaccio. È bo? Sì, sì. És molt bo. Molt cremoset. Mira, mira. Ni un àpice de hielo. 4:24. Puc fer un glob d'aigua Nenes. d'aquí? Marc, puc fer un glob? Agafem el de les 4:24. Nenes. M'estic afogant. Sí, ja no el teu afogato. Jo gelat. Algú m'ensenya un afogato? Perquè el meu no t'ha agradat. Quina bona pinta. Estàs bo, Abril, torna a despedir aquest trosset de vlog. Ens veiem al tren. Ja estem al tren. Per fi. És el meu moment preferit. S'està molt bé. S'està tan bé. A veure, és que no sé si la puto canviar de cap. Oi que fa peste. Això està... Prova-la. Mar, prova. No. Va, grava't provant-ho. No. Va. No vomitaràs. Me cago en Déu. Va, menja tu. Que no, que vomito, xuti. Fa molta pudor de podrit, estic plorant, mira. Vale, a l'Abril i a la Joana. Estem en un panorama, Sí, jo calçotets. panorama de cop de calor. La mare es troba molt malament. Ara es troba malament. No, no l'he enfocat a la Mar, pobra. Això ja no ho La penso. Joana la volia gravar. Fixa't, la grava. Tant els Ala, què dius? Això no... E non ne ha. Tutto poco un gioco dura, poco se vorrà. Lo chiama amore, lo chiama amore. Hem vingut a un resort. Sí. No, Joana, espera, com ho he fet? Vale, Que vull començar d'una altra manera. Vale. De manera italiana. Comença. Hi guys, Hem vingut a un beach resort. Avui tenim tot tipus d'activitats, perfecte per tenir entretinguda als nens, o sigui a mi. Infinity pool, le pedallo, Expectatives, vale? le ping pong, le kayak, le paddle, la cadira aquesta que... VIP umbrellas. Això tenim umbrella? No, no som VIP nosaltres. Bueno, No doncs sé, aquestes, les O sigui, tenim cotrilles. això. Les cotrilles Mira, tenim. això és tota la disposició del resort. Mira la Infinity Pool. Ai, quines ganes. Com en si, ens veiem a dins. Serà cutro de cojones, això. Hi! Hi! I love Rapallo. Començarem fent una mica de patí, una mica de paddle surf. Però no ho podem gravar perquè estem molt loques i mullarem la cabaruca. I want fabulous, that is my simple request. All things fabulous, bigger and better and best. I need something inspiring to help me get a hook. I need a little fabulous, 'cause that's so wrong. Touch
Porta el mateix, però la... És una conya feta, no? A veure, ensenya el teu bocatini. La focaccia. M'han operat la cuina, que fa molta pudor perquè vam deixar un formatge fora de la nevera. Bueno, no funcionava la nevera. Fa pudor? No funcionava la nevera durant tota la nit. Bueno, estava... Està molt saludat. Festa o no? Oh, mira, entra. Però per què ho deixes? A veure. Uah, fa molta festa. Vam posar una rentadora. Fem servir un detergent de fa 20 anys. És en pols? Sí, és en pols i està tot... Hem de rascar bé, mira. Negre. Tots els tangues. Ai, jo també vull posar els tanguites en flux. Una cosa, no sé si posar aquest vestit. Passarà a algú a quan Jo no el posaria. És de 30 És graus. roba de color? Ah, això és pel blog també, no? És roba de color? Sí. Espera. De color? Sí. Algo que no sigui blanc. Estic fent un vídeo. Fotos de paparazzi. Bella, who's your new boyfriend? Bella? Bella, how are you? Bella, please. Són petxines. I parsley? Ni puta idea. Parsley és univers. Sí. Ara tothom sap italià i anglès com si fossin el seu primer idioma. I les meduses van per la corrent. I sabeu que hi ha uns remolins que se't poden emportar i el mar és molt traïdor. Que sí, a mi mare se la van... Quasi s'ofega com a arruga. La platja d'avui era com la de Comarruga. No tant. Però si la de Està Comarruga... molt bé aquest restaurant, es diu? La Goleta. Vinga, Mar, serveix-te. Faré una cosa, Aquí jo un puc separar... espagueti mare, espagueti vongole, I ho aparto, perquè m'estressa com... amb octopus i allò no sé què és, carbonara. Sí. Ole! És un Crema catalana. Però no pots dir No pots dir, és un adjectiu. Bueno, No. Fúrcia. frívola. És el meu paradís, nenes. Paradís dels mariques. Cubates to go! És horrible, és horrible. Tota aquesta gent assentada aquí. Per què tothom està cantant en castellà? What the fuck? The fuck? The fuck? The fuck? Per fi marxem ja cap a l'aeroport i deixem de suportar-nos els uns als altres. Tothom està fart de tot. Una cosa, no tinc cobertura, bolses. I a mi tampoc m'arriba. Això t'hi treu el cap un moment. Sí.